veure les que van des del centre que siguen per allà i les que siguen més. Després de 2 anys, Montaverner ha pogut celebrar els seus moros i cristians. Al voltant de 200 festers més músics i ballets han esperat amb moltes ganes, sobretot el dia de l'entrar. I ara ja ens queda desfilar, després de 3 anys, amb moltes ganes i molta il·lusió, la veritat. Som les primeres i estem desitjant-ho. Home, doncs la veritat és que l'entrada és l'acte més emotiu. Està participant molta gent en aquestes festes. En les comparses, s'apunta molta gent. Avui em toca fer de cabo i sí, estem preparats ja per així. Moltes ganes de tornar a la festa després de la pandèmia i per tot el que han passat. Sí, la veritat és que molt contents i amb moltes ganes i energia. Aquest any tenen l'honor d'ostentar el càrrec de comparsa abanderada pel bàndol cristià la comparsa Boniquets i pel bàndol moro la comparsa Morotunos. En teoria era d'ací fa 3 anys, però en tot això m'ha tocat ser avui, enguany. Des del primer moment es va decidir fer la figura de l'abanderat, que en realitat és com el càrrec l'ostenta la fila sencera, no recau sobre una única persona, sinó és la fila la que representa. Hem treballat junts durant molt de temps, tots aquests mesos, hem estat currant-se molt i la veritat és que jo personalment tinc molta il·lusió de veure el resultat, perquè una cosa és veure-ho en el paper i l'altra és veure com és ahir, no? I la veritat que moltes ganes i després de 2 anys sense poder desfilar estem tots molt emocionats. Sí, és el primer any que n'hi ha 2 reines. Bé, molta il·lusió perquè així gràcies a això han pogut ser 2 en més d'una. Tot va començar fa 3 anys, quan la seva quinta la van triar a ella com a reina, i al ajuntar-se diverses quintes per la pandèmia que han passat diversos anys, ens van donar l'opció de ser 2 i a mi em feia molta il·lusió i així estem.
El suport institucional i per part de l'Ajuntament és total per celebrar aquestes festes. Tots han quedat sorpresos amb la qualitat dels dissenys dels bàndols moros i cristians. Es nota que hem estat 2 anys sense poder celebrar les nostres festes i tots els actes veus que la gent està pletòrica, està eufòrica, la veritat. Bueno, la regidoria de festes, pues, quasi tot. La tasca la fa la regidoria, la fa molt a gust, perquè clar, són pobles xicotets, no tinguem molts... I entonces pues, s'ho apanyem nosaltres, però bueno, en l'ajuda de les comparses i dels festers. Com vegeu, és un dia superespecial ja per festers, per moros, per comparses, pel poble en general, perquè ja com és repetitiu, però és així. Després de 3 anys ja que no havíem pogut fer ni festes ni tal, pues, la gent, com veureu, tinguem el carrer de Gom a Gom, va ser una entrada, jo crec que apoteòsica i la gent tenia ganes de disfrutar, té ganes de festa. Tinguem la sort de poder comptar enguany en 2 reines, cosa que fins ara no havia passat, crec que en la història de Montaverner no havia passat mai. No, segur que no, perquè és una cosa molt, molt rara. La pandèmia ens ha portat a aquesta circumstància i la veritat és que s'han pogut les 2 quintes o les 3 quintes adaptar ahir, fer unes festes en 3 edats que ja és complicat, però bueno, estan ahí molt, molt units, les reines estan disfrutant de la festa i nosaltres també. Pues la gent de Montaverner la veritat és que sempre li agrada molt la festa i viu molt la festa. I cal dir també que després de 2 anys de pandèmia, la veritat és que la gent té moltes ganes d'eixir al carrer, d'enjuntar-se, de poder veure a tota la gent i poder disfrutar de lo que realment ens agrada a tots els valencians també, que és anar de festa, eixir, escoltar la música, les nostres bandes i gaudir també de tot el treball que han fet les comparses durant estos anys. Veïns i visitants han omplit els carrers del municipi per presenciar el principal acte de les festes. Que tenim uns amics que són d'ací, ja duem venint temps, de fet ja vam participar un any en les festes i estem, pues ha tocat vindre a veure-les, perquè damunt com a la xiqueta li agraden, pues així estem. A més és que Montaverner és un poble xulíssim, la gent és superagraïda, supersimpàtica, és que s'ho passareu bé, s'ho passareu genial en Montaverner. Ara pues, nerviós, el poses nerviós de veure les comparses i mos llama la festa. Si no hagueren fet això hi havia que inventar-ho, perquè atrau un muntó a la gent. Fins el divendres 26 d'agost, Montaverner celebra festes i convida a tothom a gaudir-les.